Aquest Ferran, que t'agradava. Saps? Feien amb paper. I fer tarima grossa. Una petita... A recollir les cartilles de racionament. Oh, perquè a veure, baixar una escala de gat així... És el rellotge de la torre. Me n'he d'anar. Me n'he d'anar. Ha de ser... No, ara ho faré. Bé, doncs, adéu. Bé, doncs, adéu. No és absolutament necessari. I sempre sense sabates.